Sí. A nosaltres ens agradaria aclarir el nostre posicionament des del punt de Convergència en tot aquest tema. Des d'un punt de vista no polític, sinó més aviat tècnic. És evident que hi ha el vistiplau dels serveis d'aquest Ajuntament, tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista jurídic. És evident també que Castelldefels Projeccions, sense entrar, perquè desconeixo el motiu de la seva creació fa 27 anys, que m'ho puc imaginar, la societat, la ciutat ha canviat de tal manera que, sobretot jo diria, en els últims 7-8 anys, la seva base ja no hi era en aquest sentit. Nosaltres sempre, la nostra preocupació ha estat el no malvendre patrimoni municipal, no executar minusvàlues, és a dir, no vendre en el pitjor moment. Per això aquesta solució és una de les quals es podia dur a terme sempre i quan, sobretot, torno a reiterar, no produís minusvalies per a l'Ajuntament malvendre uns actius que una part són per la pròpia utilització de l'Ajuntament. A mi m'agradaria, resumint, expressar 5 factors que nosaltres hem considerat que fa, sense entrar en la disquisició política, perquè, entre altres coses, crec que aporta poc en aquest tema, 5 factors que creiem que han fet arribar a aquesta situació i el per què no s'ha fet abans algun pla de viabilitat que fos el cas per intentar donar-li solució. El punt 1 seria que el romanent per part d'aquest Ajuntament no era el mateix l'any 2011 que és l'any 2015, amb la qual cosa la possibilitat d'establir solucions no era la mateixa. Per altra banda, és evident que les entitats financeres, quan d'alguna manera Castelldefels Projeccions acudia a demanar crèdit, exigia l'aval de l'Ajuntament, el que implica de facto que l'Ajuntament era responsable directament de l'impagament en el cas que es produís. El tercer punt seria que, òbviament, també han canviat els escenaris de tipus d'interès i el requeriment també per part de les entitats financeres de garanties addicionals. El punt quart seria que, òbviament, vist el patrimoni que té, els actius i els passius, és una societat que no està en fallida, però sí que d'alguna manera necessitava i estava en una situació transitòria, reitero, des de fa 6 o 7 anys que se li havia de donar una solució. I per últim, i per nosaltres determinant, és que creiem que implica una millora del servei i sobretot un estalvi en l'IVA, que això penso que està fora de tot dubte i que està refrendat no només per empreses externes, sinó, reitero, sobre el propi personal de l'Ajuntament des del punt de vista econòmic.